Hola, benvinguts a Taller Gavins. Aquí és un taller que fem imatgeria festiva, som escultors i farem el cap gros del Titó. Però us explicaré com fem tot el procés, perquè és una peça única, especial, i també us explicarem amb l'escultor, amb el Gaví, per què farem el Titó cap gros. A la nostra cultura catalana, la imatgeria festiva és molt important, perquè els personatges capgrossos, gegants, però els capgrossos en aquest cas que surten, acaben formant part de l'imaginari popular. I ens trobem una cosa, que no tenim referents d'ara. Els capgrossos que tenim són com aquests, que si un rei, que una reina, personatges que coneixem però que no són del nostre país, com el Gras i el Cec, etc. Volem personatges d'aquí, com el Patufet. I el Titó, el que ens agradaria és que s'acabés convertint en un personatge dintre d'aquest imaginari popular, perquè és nostre. I això és el que farem. Que les colles el porti, que els nens el segueixin i que sigui i formi part de la cultura popular catalana. Us explico com funciona, anirem a dalt al taller, però el primer que fem sempre és estudiar el personatge, fer un apunt, fer una peça petita que la veureu a dalt, i després l'escultor ja comença a fer l'escultura. Pugem i així l'escultor ens explica com ho fa. Doncs aquí tenim l'escultor, en Gaví, que ara està fent una feina que faig jo, normalment. Però què ha fet el Gaví? Ens expliques com has fet el procés de la creació del Titó? Primer vaig fer l'escultura en petit, que és allà, aquella, mirant les fotografies, que són aquí, suposo, aquesta, amb les fotografies, amb el fang aquest, moldegem la figura. El courem i quedarà una escultura de fang cuit. L'hem d'ajustar al personatge que és, en aquest cas el Titó, que té doncs, les seves fesomies, el nas, tot s'ha de... I un cop el tenim així, després ja el podem passar amb gran i tenim el model. Si se seca, si se va. Es un pongo, el muñeco de barro. Fang, guix, i surt la peça aquesta, que llavors l'omplim de cartró. Per què el fem de cartró pedra? Perquè el podríem fer de molts altres materials. Una, perquè és ecològic, perquè és orgànic. Ens posem el cap a dins. Ha de ser un material que no ens ofegui, que respiri, que no ens contamini absolutament de res. I a més és molt valent, cartró pedra, i no pesa gens. Això ho convertim, Això ho convertim en un titó. D'aquí surt un titó. Titó de cartró. Mai a la història s'ha fet un titó de cartró, Titó de cartró fet a Torelló. Pastetes, això són pastetes dirigides, pastetes dirigides. I això són caixes, Això és material de caixes, Llavors es trinxa. Després se tira aquí. Feu l'aigua. Agafa aquí dins. I llavors s'hi posa la cola. S'hauria de fer un homenatge a les persones que van inventar la cola blanca o que han inventat coses i que gràcies a ells podem fer coses virgueries, El més important d'un cap gros és que s'ha de portar i s'ha de ballar. Per tant, no ha de pesar, ens el posem, ballem, ens movem, portem, retirem.
I aquesta és la funció del capgròs, que no pesi, que sigui portable. I el més important, sortirà al carrer, li falten les orelles, sortirà al carrer, Tito, Tito, compte que quan ell surti, encara que vagi amb les gralles, perquè anarà amb les gralles que porten els geganters, amb les cançons, segur que els nens pel carrer començaran a cantar Tito, Tito, i ell pot anar seguint. Igual que fa quan explica i quan els explica com es fan les coses, el capgròs serà ell, però com una figura de l'imaginari popular català. La veritat és que com a personatge dona molt com a capgròs, això també s'ha de dir. I a més és bonic, és molt bonic. Farem el gorro lila, li farem les dents, que aquí té un foradet a les dents, i això també és que ha de ser igual que el Titó. I tindrem el Titó immortalitzat per sempre. Després el pintarem i serà exactament igual. No diu que es va fer un minut de fang? I a més li dona una capa, que també va bé. I això... I això quedarà superfort, ho entenc molt. Apa! Ja ho tenim. Acabado. Se terminó. Tot un final a s'acabar. Ara hauríem de fer un motlle amb guix amb l'escultura gran de fang que hem fet. Que ho veiem tots més clarament. Ho farem amb aquesta... Ui, hola! Quina fador, quines paquetes.